L'Ajuntament de la Selva segueix sumant places d'aparcament públiques al municipi. En aquesta ocasió, el consistori habilitarà un nou pàrquing dissuasiu al jardí del convent de Sant Agustí, després que l'Arquebisbat de Tarragona, de qui és titularitat l'espai, signés un conveni de col·laboració amb el consistori a través del qual en cedia part dels terrenys. En total, una cinquantena de places que se sumen a les prop de 400 repartides pel voltant del nucli antic, pensades per tal de deslliurar els carrers del centre històric de la vila de trànsit i promoure una mobilitat segura i sostenible. Les actuacions contemplen la neteja i adequació del terreny i la construcció d'un tancat que separarà l'àrea d'aparcament de la casa d'exercicis. A l'espai d'estacionament, que tindrà una superfície de 1.800 metres quadrats, s'accedirà a través de la porta de ferro situada a l'encreuament entre el carrer Joan de la Creu i el passatge de vianants que connecta amb el carrer Tarragona. El projecte s'engegava a principis de 2023, motivat per la detecció d'una falta de places d'aparcament públic que donessin servei a una zona del poble propera a equipaments assistencials i comercials. Amb aquest espai que tenim amb el conveni donarà capacitat d'unes 50 places d'aparcament que aquestes places ens són molt útils també per a donar servei a el que seria la residència que tenim aquí al costat, al CAP, com també totes les botigues o comerços que hi ha aquí a l'Avinguda Puig i Ferreter. Que és un lloc que moltes vegades s'ha d'aparcar amb doble fila o fins i tot botigues del nucli antic, del carrer Major, que no caldrà que la gent aparqui amb doble fila per poder anar a comprar, sinó aquí a un minut de peu tindran un aparcament de 50 places que estarà disponible a les 24 hores del dia. Des de l'esclat de la guerra a Ucraïna, la casa d'exercicis acull un centenar de refugiats ucraïnesos, gestionats sota el paraigua de l'ONG Coopera. La construcció de l'aparcament no afectarà en cap moment la convivència dels seus residents. Com bé sabem tots, aquí en el convent de Sant Agustí tenim una sèrie de famílies ucraïneses que hi estan residint i això d'aquest aparcament no afectarà a la seva vida diària perquè la part de jardí o d'espai lliure que hi ha és molt gran i continua reservant-se una part perquè tinguin aquesta mica d'espai per poder tindre fora, per poder sortir a jugar als nens. Les obres tenen un cost que s'enfila als 50.000 euros i arrencaran després de Tots Sants. Si tot va segons el calendari previst, s'espera que les actuacions hagin finalitzat a principis de desembre.